La Caixa va publicar fa uns dies una notícia relacionada amb els préstecs d'empleats per tal d'evitar situacions de sobreendeutament i establir uns criteris unitaris a tots els territoris. Comissions hem manifestat a la direcció el nostre desacord amb alguna de les mesures publicades, ja que s'hauria de regular un millor tipus d'interès a les operacions tramitades com a client, sobretot en aquelles situacions en què l'empleat o empleada no té més opció que sol·licitar un préstec com a client. Per això, Comissions proposem que les operacions tramitades com a client tinguin com a tipus d'interès de referència l'Euribor més 0,65, com si es tractés d'un préstec addicional. A finals de juny se'ns ha fet la imputació de la prima a la pòlissa de cobertura de riscos del Pla de Pensions d'Ocupació. Es tracta d'una pòlissa col·lectiva. Les prestacions es cobreixen en primera instància amb els drets consolidats acumulats i si aquests no són suficients, la diferència la cobreix aquesta pòlissa. Les prestacions que cobreix el pla són la incapacitat permanent, la mort i la mort del beneficiari per incapacitat permanent. Sobre la prestació de viduïtat, has de saber que l'ha de percebre el cònjuge del partícip o beneficiari per incapacitat, que ho sigui en el moment de tenir lloc la contingència. Això significa que, en cas de separació, serà beneficiari el cònjuge separat, fins que no hi hagi divorci, i que en cas de divorci l'antic cònjuge queda exclòs de les prestacions del pla. Recordar-vos que no es reconeixen prestacions a favor de les parelles de fet. Si voleu consultar l'import de la prima, ho podeu fer a través de línia oberta. La direcció ens ha presentat la seva avaluació del risc d'atracament a la xarxa d'oficines. La seva valoració és que no cal millorar res, només alguna cosa que no suposi gaire càrrega econòmica. Comissions Obreres no compartim aquesta posició, ja que entenem que el risc d'atracament hauria d'establir-se de forma individual per cada centre de treball i no de manera general per tota la xarxa d'oficines, tal com pretén la direcció. Senyors de la direcció, parlen de millores que no suposin una càrrega econòmica important. Per desgràcia, ja sabem com han acabat alguns d'aquests riscos que vostès consideren de probabilitat baixa. Comissions insistim que no s'ha d'escatimar en absolut en la salvaguarda de la salut de la plantilla.